tens edat per això, home. Una feta ben gorda. Sí, sí. Ens hauria agradat preparar-lo una mica més, una mica millor, però els esdeveniments són els que són i es produeixen en el moment en què es produeixen. Això no ho podem escollir perquè és l'empresa la que decideix si vol aproximar posicions o vol dinamitar la negociació posant una altra bomba en la taula de negociació.